Carnestoltes, la reina dels pocasoltes. Us faig saber que ja he arribat i que l'avorriment s'ha acabat. Us convido a fer molta gresca. Cantarem, ballarem, riurem i d'allò més bé ens ho passarem. Aquesta setmana, en què jo manaré, haureu de portar el que jo us diré. Esteu molt atents. Si la música t'agrada, el Charleston és una gran diversió. Porta un barret o unes plomes i el cabaret dels anys 20 reviurem. Amb unes ulleres de sol i una xupa de tatxueles, rock and roll per les venes! I si no heu tingut suficient, una de pop funk als anys 80 ballarem. A l'últim dia de calle anirem i amb molta rima a classe anirem.